generat durant aquests temps de crisi. El grup municipal d'Esquerra de Granollers ha fet públiques les seves propostes per les modificacions de les ordenances fiscals que es votaran al ple municipal de la setmana que ve. D'aquesta manera, els republicans han traslladat a l'equip de govern una sèrie de propostes que giren en dos eixos, la justícia social i la lluita contra el canvi climàtic. Que realment compleixin l'objectiu d'anar cap a una tarificació social i una política més redistributiva, no? Que en funció dels ingressos tinguem també un repartiment doncs, de les despeses, de les coses a pagar. Jo crec que les ordenances fiscals també han de ser una eina, l'hem d'entendre com una eina clau doncs, de generar riquesa, però també de generar cohesió social i millorar la ciutadania, no? Una de les propostes que destaquen és augmentar la bonificació en l'IBI per a les famílies nombroses i monoparentals. Proposem també l'aplicació d'un IBI a un recàrrec als pisos buits, no? Que és un recàrrec que la llei et permet, no? El Reial Decret aprovat recentment que et permet fer aquest recàrrec sobre pisos buits. Defensem, per exemple, també tot el tema de bonificacions i d'ordenances aplicades als serveis municipals com les escoles bressols o l'escola de música. Pel que fa al canvi climàtic i la millora ambiental de la ciutat, el grup d'Esquerra també vol incrementar la bonificació als vehicles en funció de la seva etiqueta ambiental.